Us demano que el 27 de setembre tinguem la mateixa actitud de combat, de revolta si voleu, però sobretot d'autoafirmació, de voluntat, de creure en el futur que vàrem tenir en aquella jornada històrica del 9 de novembre de l'any 2014, quan tot un estat, amb totes les seves forces, tot el seu poder, tota la seva fiscalia, tots els seus tribunals i totes les forces d'intimidació va intentar que no hi haguessin les urnes a Catalunya. Però les urnes hi van ser i vosaltres van anar a votar. I al costat vostre molt d'altra gent, en un acte d'autoafirmació, de creure en el futur, de llibertat pel país. I això és el que tornarem a fer aquest 27 de setembre. Amunt i crits! Visca Catalunya! I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it.